I encara en aquest àmbit, per al record, aquest dissabte 27 de gener ha tornat el temps per recordar a Vilanova i per commemorar el Dia Internacional de l'Holocaust i de Prevenció de Crims contra la Humanitat. Una jornada aprovada en una resolució de l'Assemblea General de l'ONU l'1 de novembre del 2005, en record a l'alliberament del camp d'extermini d'Auschwitz-Birkenau el 27 de gener de 1945. Un homenatge que impulsa l'associació Buchenwald, enguany amb un lema vinculat a la fragilitat de la llibertat, en què hi han pres part entitats, centres educatius, col·lectius, institucions i partits polítics, en un acte que ha inclòs també lectures, teatre, parlaments i ofrenes florals, amb la banda sonora interpretada pels alumnes de l'Escola i Conservatori de Música Mestre Montserrat, dels alumnes també dels centres implicats en el projecte Buchenwald, del taller Dones en Memòria o la performance a càrrec de la Fàbrica i el Círcul Catòlic. Un homenatge a tots els deportats del Garraf amb la lectura dels seus noms per part dels alumnes de l'Institut Joaquim Mir, amb les ofrenes també de tots els ajuntaments de la comarca.